El meu papa està a l'AMPA. I la meva mama també. I per això sé que gràcies a l'AMPA que podem Fer una festa de graduació ben xula. Gaudir un munt de les festes de l'escola. La castanya! La xocolatada de Nadal. I la festassa dels Jocs d'Aigua. I jo veure la meva filla fent l'exhibició de ball. I no oblidis els torneigs de futbol, papa. And learning English. En la propia escuela al salir de clase y muy bien de precio. I jo vaig fer la meva primera gran caminada a Montserrat. Uf, vaig acabar supercansada, però va ser molt xulo. Yo jugo al solar. Y yo subir a las estructuras de los árboles. I hem contribuït amb el planeta amb la socialització dels llibres. I ens hem estalviat uns bons calarons. I jo vaig anar a un casal d'estiu a l'escola. I jo sortia a ballar i tabalar pels carrers de Sant Feliu amb el Birdrac. I no t'oblidis de la comparsa de Carnestoltes. Però a l'AMPA falta gent. Sou molt poquets i no podran seguir fent aquestes coses. O d'altres noves i superguais. Perquè això i molt més segueixi endavant, molta i vine, que sense tu això no serà possible. Vine, i faltes tu!